presentem el 25 d'abril un treball de Pepa Guardiola i Fran Parreño per als més menuts dins de la col·lecció Anem de Festa Editorial Tàndem. Pepa, Fran, benvinguts. El 25 d'abril, què has volgut contar? Ha sigut un repte escriure aquest llibre, no per l'extensió, sinó per la brevetat i el que suposa explicar a menuts i a menudes el que és el 25 d'abril. Si ja és complicat explicar a una persona major aliena el que és el País Valencià o mitjanament aliena a la consciència de valencià i valenciana, explicar-ho a un xiquet i una xiqueta encara resulta més difícil, però jo crec que entre els dibuixos i el text hem aconseguit explicar per què hem de commemorar, que no celebrar. Es celebra una festa, el 25 d'abril no és una festa, és una desfeta, com bé has dit tu, però a partir de la desfeta, que va suposar la pèrdua dels furs, la pèrdua del regne, la pèrdua de l'Estat, no va suposar, com diu Francesc Mira, no va suposar la pèrdua de poble. Van prendre consciència de poble i crec que aquesta consciència de poble que es va mantenir a partir d'aquell 25 d'abril, nosaltres hem de arreplegar-la i, conforme hem fet els nostres avantpassats i avantpassades, transmetre-la. I això és el que hem intentat transmetre, la consciència del 25 d'abril. I per transmetre està Eduard, està Núria i està el Colomet. Sí, són personatges infantils. Eduard, que és el personatge actual, que es pregunta precisament que per què han de celebrar o han de commemorar el 25 d'abril. Ell diu, Eduard diu, a l'escola commemorem, celebrem la pau, no la guerra, per què hem de celebrar o commemorar la batalla d'Almansa. I Núria és un personatge que ve del 25 d'abril del 1707 i li va dir, jo t'explicaré per què l'has de commemorar, per què has de recordar, perquè has de recordar tot el que jo he patit i tot el que nosaltres vam mantindre i vosaltres heu de seguir mantenint. I se l'endú el xiquet, se l'endú al 1707, entren dins del mural, que ho plasma molt bé Fran, i li va explicant en uns dibuixos preciosos, en un text molt breu, li va explicant tot el que... Anem a Almansa, anem a Xàtiva, anem a Dénia, trobem a Basset, sí. Trobem a Felip V i trobem a l'arxiduc. Efectivament, s'explica perquè la successió, li ho explica amb molta brevetat, el que va suposar que un rei morir sense descendència, i aleshores, com que eren cosins germans al rei de França i al rei d'Àustria, i això els xiquets i xiquetes de Guat sí que us ho entenen, van entrar en pugna i va fer una guerra, no només a nivell de país, sinó a nivell de tota Europa, però que aquí els valencians van ser els que més la van patir. I pràcticament valencians, jo ho he dit abans en la presentació, no van intervindre directament, 300 valencians van ser els que van estar implicats en la batalla d'Almansa, perquè eren de la guarnició de Requena. En el fons van ser invadits, tant per un costat, per banc dels austracistes, com per bandos dels Borbons. Sí que és cert que els maulets es van implicar moltíssim amb Basset, que al final, pobre Basset, va acabar a la presó, empresonat pràcticament per les mateixes enveges que va haver des dels austracistes, és a dir, que la portaven dura, però jo crec que al final s'explica molt bé que el que hem de seguir és aquesta defensa del poble que es va fer des de la base, des del poble, no des de la batalla. Fran, Pepa ha posat les paraules, t'ha donat les imatges textuals, perquè els escriptors pensen en imatges, pensen en imatges que han de passar a paraules, però hi ha imatges, i tu has posat les imatges visuals. Com ha estat el treball? Treball que has tingut que combinar dues èpoques. Sí, jo anomenava abans en la presentació que en aquest encàrrec tenia tres peculiaritats que resoldre, no?, com a il·lustrador en imatges. La primera era mostrar la duresa de certs moments, com és la batalla, com és l'incendi a Peix Empresàtiva, a un públic menut. No? Un públic que, bueno, a lo millor certes imatges no les toleren o no les assimilen exactament igual que a lo millor un adult. Ahí anomenava abans, especialment en l'escena de la batalla, que em vaig basar en els quadros històrics, en les pintures de l'època, que això, no?, pues presenten un poquet tot aquesta amalgama de persones de la batalla. A més, tremendament pudorós. Ha sigut tremendament pudorós. Sí, també aquest llibre això, requeria una documentació històrica i per no clavar la pata, i també ha sigut una de les peculiaritats. I l'altra també, que és
el millor jo m'ho vaig passar, és que els dos personatges, la Núria i Eduard, fan el repàs a la història, però d'una forma més bé passiva, no? Aleshores, Núria agarra Eduard, el clava dins de la seva història, des de la seva època, i d'alguna forma un poquet, entre cometes, metafòrica, sobrevolen la història, no? I és l'excusa on ella va contant-li tot el que va passar. I també, com a última aixina peculiaritat, els dibuixos dels murals, perquè l'excusa és on comença la història, són uns dibuixos que Eduard veu en l'escola. Mural de l'escola. Sí, i vaig aprofitar la filla d'un amic, Eva Esteve, que em feia els dibuixos que representaven els dibuixos que havien fet els xiquets. Uh-huh. I has treballat d'una manera que ja és inusual trobar-se en un llibre il·lustrat, i és treballar l'aquarel·la. Sí, jo vinc de l'escola antiga, i això, treballo molt en aquarel·la, m'agrada molt el dibuix analògic, en paper, i això, diuen ja que és una característica meva, ha sigut un poc sense voler, vull dir, a mi m'ha sigut d'una forma molt natural, treballar aixina, i de normal, quasi sempre treballar aixina. Mm. I com heu treballat entre vosaltres, Pepa? Tu vas enviar el text, i de pronto te trobes les imatges, o tu les visualitzes ja. A veure, jo conec el... Tens el llibre en el cap? Conec el territori, conec el camp d'Almansa, conec el País Valencià, me'l conec moltíssim. He treballat en els xiquets i les xiquetes molts anys, per tant, imatges sí que en teníem. Teníem una limitació, que era el número de caràcters, el número d'escenes, que això ja ve donat des de Tàndem i des de la col·lecció. I vaig anar resumint, posar contar tot el que suposa el 25 d'abril en 4.400 caràcters, la veritat és que i que quede significatiu i que quede entenedor i que quede un llibre en cert contingut. Síntesis. Vas resumint, vas reduint, vas llevant i vas simplificant al més mínim. Quan ja ho tenia fet, li vaig enviar els textos i ell ja va treballar els textos. I de pronto tu arribes ja i veus la cara que té Eduard, la cara que té Núria, com és Colomet, com és aquest mural que tu has tingut i com són els personatges i són aquestes aquarels. Sí. I què passa en aquest moment? Sobre la maqueta que em va enviar l'editorial, jo vaig fer uns retocs al text, dic, anem a acoplar millor el text a aquests dibuixos que perfectes, jo dic, Fran ha entès perfectament el que volia dir, fins i tot aquestes imatges sobrevolant el Colomet com porta els dos xiquets, com dient, jo sóc el símbol de la pau, jo represente la pau dels valencians i de les valencianes que ha sabut unir un temps passat en el temps present, no? I fins i tot en el temps futur. Ho va entendre perfectament. Jo vaig retocar simplement unes quantes frases, l'editorial ho va respectar i el treball jo crec que sí. I el treball el tenim a la mà. Pepa Guardiola, Fran Parreño, ha sigut un plaer parlar del 25 d'abril en esta col·lecció Anem de Festa d'Editorial Tàndem i sobretot de fer aquest esforç de contar a les generacions més joves, als més menuts, el que va ser la desfeta d'Almansa. Però no anem a parlar de la pèrdua d'una guerra, sinó anem a parlar d'una commemoració i el punt de partida d'un sentir de poble, no? Efectivament. Moltes gràcies.